Meditació de 10 minuts. Omple't de tu amb la plenitud del buit. La nostra ment contínuament s'omple de pensaments i fins i tot, en nombroses ocasions, aquests la saturen. Per aquesta raó, mitjançant aquesta meditació, ens permetrem omplir-la amb el nostre buit. Per això, primerament, et col·locaràs de forma còmoda, assegut o estirat. Observa el teu cos. Corregeix la postura fins que aconsegueixis sentir-te bé. Tanca o entorna els ulls, connectant-te amb la respiració. Mantén l'atenció en el present. No deixis que ningú ni res t'aparti d'aquest moment i molt menys que ho facin els teus pensaments. Dirigeix la teva atenció plena a la ment. Observa si està immersa en el present o si hi ha algun pensament. Si n'hi ha, encara que t'apartis del que fas, permeta't examinar-los. No et preocupi que la ment momentàniament estigui en un altre lloc. Per adonar-te que t'has apartat, n'has de ser conscient. Conscient que estàs revivint una cosa que va existir o creant una il·lusió. Per poder omplir-te del buit, primer has d'estar ple. Aparta aquests pensaments. Deixa'ls passar. No en te posis al futur. Ara no és el moment de fer-ho. Torna a posar la teva atenció a la respiració. Observa com l'aire recorre tot el cos. Sent com l'omple. Sense treure l'atenció de la respiració, connecta't amb la música. La respiració i la música t'està relaxant. Ajudant que visquis aquí i ara. Deixa que la música t'embolcalli i en silenci busca en el teu interior aquell punt on, encara que no sàpigues per què, quan el trobes, et transmet calma i pau.
Contagia la ment amb aquesta pau. Només així es pot omplir amb la plenitud del buit. Plenitud que emet l'ànima. Relaxat, ple de llum, estàs preparat perquè el buit ompli la teva ment. No forcis la ment. Deixa que ella flueixi sola. No busquis pensaments. Deixa que ells et trobin. La plenitud del buit porta a la ment pensaments esporàdics, plens d'ensenyament, imatges de coses, cites i passatges que mai no has viscut ni has escoltat, ni que tampoc es troben a la teva imaginació. Imatges que t'omplen de llum, amor, pau. Paraules que et donen saviesa, pensaments que es presenten sense buscar-los. El buit t'està mostrant el que hi ha dins de l'ànima. Pren-ho, accepta-ho, omple't amb ells, són teus. Ara, tornaràs a connectar-te amb la respiració i fent-ne 3 de profundes, tornaràs conscientment al teu aquí i ara, amb la finalitat d'agrair tot el que has viscut en aquesta meditació. Agraeix primerament l'ajuda que t'han prestat els éssers de llum que t'han acompanyat. Presenta també els teus respectes als guardians del lloc on et trobes. Agraeix a la Mare Terra per tots els béns que t'ofereix cada dia i a la font per embolcallar-te amb el seu amor infinit. Ara, tornaràs a fer 3 respiracions com les primeres que has fet. I a poc, pren consciència del lloc on ets i comença a moure els dits de les mans, els dels peus, les mans, els peus, les cames, els braços, el cos. I obrint quan ho desitgis els ulls, tornaràs amb amor i confiança al teu dia a dia.